Des d'un punt de vista nutricional, podem donar-vos algunes accions, alguns consells per tal de millorar una miqueta més aquesta adherència a l'alimentació i a la dieta. Un dels primers consells que us podem donar és, ja que tenim poc estimulat i amb poca potència la part del sabor i la part de l'olor, és intentar potenciar altres sentits, com poden ser la textura i com pot ser també la part visual. Per tant, una de les coses que haurem de cuidar més en aquests plats que nosaltres elaborem és sobretot que hi hagi molta varietat de colors perquè des d'un punt de vista visual sigui agradable i que el pacient tingui més ganes de menjar-se allò que tant gustativament com efectivament no tindrà cap tipus d'estímul, i per una altra banda també jugar molt amb les textures, és a dir, jugar amb una textura cruixent, amb una textura melosa, amb una textura més espumosa, i que aquell aliment que ell està observant, que està veient, tingui la textura que realment ell s'espera.